Toni Freixa, 52 anys, advocat, segona vegada candidat, 2.822 signatures. Doncs som a la seu de Toni Freixa, qui ja ha superat les signatures i, per tant, és candidat a les eleccions del Barça i molt a prop del Camp Nou. Toni Freixa, bona tarda. Hola, bona tarda. Avui he sigut com a candidat a la porteria, et coneixem perfectament, però ja amb les signatures superades i, per tant, un escenari electoral juntament amb Joan Laporta i Víctor Font. Sí, molt satisfets de tota la feina que hem anat fent durant tots aquests dies, amb els voluntaris, amb els socis que ens han donat suport, la gent que ha vingut espontàniament aquí a la seu a signar-nos, gent del moviment penyístic, gent de la grada. Al final, el fet de ser candidats és conseqüència de que el soci ha parlat, de que el soci ha volgut que formem part d'aquesta cursa electoral amb les altres dues opcions que durant molt de temps hem estat sentint des de determinats mitjans de comunicació que eren els favorits i nosaltres hem pogut demostrar que no eren els favorits, sinó que en tot cas és una qüestió de tres. Hi ha un favorit ara o no amb aquesta cursa? No ho considero així. Estic convençut que hi ha un gruix molt important de socis del Barça que se senten identificats amb la nostra concepció del club, amb el diagnòstic que fem de la situació, amb el fet que hem de mantenir el club independent de poders polítics i mediàtics, que hem de retornar a la nostra identitat, que hem de deixar un club obsessionat per facturar i que hem de ser un club que recuperi aquesta identitat nostra tan pròpia de la nostra manera de jugar, del talent del planter, de ser el club poliesportiu més gran del món. Totes aquestes coses que hem anat dient durant la campanya i que el soci del Barça jo crec que recull com a pròpies. També t'he sentit dir que vosaltres recolliu tres paraules de coneixement, experiència i seny. Entenc que Víctor Font no té l'experiència. Joan Laporta li falta el seny? És evident que ell té un perfil, però que jo he de respectar, perquè és una persona tan coneguda pel soci del Barça que no seré jo qui la defineixi. És una persona que ja ha estat al club i ha tingut ja la seva època. I jo crec que el soci del Barça que vulgui votar i triar veu clarament quines diferències hi pot haver entre la seva opció i la nostra. El que és segur és que si jo participés a aquestes eleccions no com a candidat, sinó com a soci, com he fet anteriorment, sí que voldria un president assenyat. Voldria un president responsable, honest, que sempre em digués la veritat, que no tingués altres interessos i, evidentment, que tingui coneixements del Barça i experiència. Parlant també de l'honestedat, sobretot en el procés aquest de signatures, pot ser que el soci hagi vist o s'hagi sentit una mica embrutat o que hagi perdut una mica fins i tot credibilitat en aquest procés, em refereixo a tot el que ha passat amb Jordi Ferrer i fins i tot amb les signatures d'Emili Rousseau. Sí, si una cosa hem d'aprendre d'aquest procés és que quan arribem al club haurem d'impulsar una reforma d'estatuts perquè aquest procés es faci d'una altra manera. Perquè, com bé dius, el prestigi de l'entitat no es pot posar en risc i diria que només el Xavi Vilajoana s'ha comportat com un precandidat de la forma que el club espera. La resta, tots ells han fet uns episodis i uns números que crec que no fan cap bé al club. Ara, amb aquest escenari de tres candidats, la relació també amb el senyor Tusquets, no sé si haurà de ser fluida. També parlo amb el tema, sobretot, dels possibles fitxatges. Si s'asseu el senyor Carles Tusquets i amb el nom d'Eric Garcia sobre la taula, la candidatura de Toni Freixa, quina és la seva resposta? Sí, nosaltres crec que hem de tenir el punt de responsabilitat de prioritzar el club per damunt de l'interès que cada candidatura pugui tenir en quant a aquest procés electoral. I, per tant, a disposició de la comissió gestora i del club per prendre conjuntament les decisions que entenguem que siguin millors pel club. En el cas d'Eric Garcia, doncs, sincerament, si el club està en una situació econòmica complicada i aquest jugador ha de venir lliure a final de temporada, no fa sentit haver de pagar un fitxatge 4 o 5 mesos abans, quan a més serà necessari que ens asseiem amb els jugadors per renegociar les seves condicions salarials. Per tant, jo crec que està bastant clar que Eric Garcia serà jugador del Barça, però des de l'1 de juliol. I amb aquest tema de la revisió dels salaris, entenc que és insostenible el club a nivell econòmic amb els salaris actuals que tenen els jugadors?
Esclar, hem d'adequar la nostra despesa al volum d'ingressos, i el volum d'ingressos amb la pandèmia s'ha rebaixat considerablement. No tenim l'estadi obert, ni el museu, ni les botigues, ni el Palau Blaugrana. Òbviament, vaja, estic convençut que els propis jugadors, vaig escoltar una entrevista de Leo Messi en què ell mateix reconeixia que la situació del club era complicada, era crítica, i comptarem segur amb la seva complicitat. Toni Freixa és optimista, no? Però tot i el futur o el present que està visquent al Barça, mirant al futur, és optimista Toni Freixa? Absolutament. El Barça és el millor club del món i el nostre potencial és indiscutible. És només qüestió de que s'acabi aquesta pandèmia perquè puguem tornar a generar xifres que ens permetin mantenir un projecte esportiu exitós com ja tenim ara, perquè tinc confiança en l'equip, crec que Ronald Koeman ho està fent força bé, està l'equip amb una trajectòria ascendent, i per què no il·lusionar-nos amb que aquesta temporada també esportivament pugui ser exitosa, i per tant jo crec que la possibilitat de que l'equip rendeixi al nivell i que estiguem il·lusionats i que el club es recuperi, això existeix. Tant de bo, Toni, moltes gràcies per avui ser candidat després de ser durant molt de temps també un mes de la porteria de BTV. Moltes gràcies a vosaltres.